Representants de l'Ajuntament i del Centre Cultural Al Social han presentat a la plaça de Can Roca l'agenda d'activitats del Patxatxiu-Txiu i de l'Arribada dels Reis. La cavalcada celebra aquest any el seu centenari i comptarà amb tres carrosses noves decorades amb motius terrassencs. Bona nit. El ple de desembre votarà l'elecció de la nova síndica, tot i les queixes de l'oposició. Terrassa en Comú, Esquerra, CUP i Partit Popular han demanat que es retiri aquesta proposta perquè no té prou suports per prosperar. L'equip de govern ha admès que el procés participatiu és millorable, però que no hi ha hagut mala fe. Destacada presència a Terrasenca als Premis Butaca en la gala celebrada al Teatre Apolo de Barcelona. Els triomfadors de la nit han estat dansa de gos i molt soroll per no res. Però també han aconseguit guardó tres artistes vinculats a Terrassa, Xavier Bovés, Jordi Cornudella i la companyia Ferrés Brothers. Representants de l'Ajuntament i del Social han presentat l'agenda d'activitats del Pachachiu-Chiu i de l'arribada dels Reis d'Orients. La cavalcada celebra 100 anys de trajectòria i estrena tres carrosses. La vessant més infantil de les festes de Nadal pren forma aquests dies a la ciutat. El primer efecte fer acte de presència serà el Patxa Xiu-Xiu. Com sempre arribarà per Sant Esteve i ho farà en tren a l'estació del Nord. Aquell mateix dia farà un primer recorregut pels carrers del centre per començar a recollir les cartes dels infants. Fins al dia 5 de gener té previstes 16 visites arreu de la ciutat. De nou, una gran festa donarà la benvinguda als Reis el dia 5. Serà a la plaça de Can Roca i serà olímpica perquè serà el primer dels actes per commemorar els 25 anys dels Jocs Olímpics de Barcelona 92. Des de les 10 del matí fins l'hora de la cavalcada hi haurà activitats esportives i tallers, a més d'un concert del grup Macedònia. A banda del xiu-xiu, aquell dia els protagonistes seran ses majestats que arribaran en helicòpter a 3 quarts de 5 de la tarda per iniciar puntuals la cavalcada, una cita que arriba al seu centenari a Terrassa amb l'organització del social. Un dispositiu que supera el miler de persones ho farà possible, 13 tones de carmels i 13 carrosses. Una de les novetats seran 3 de noves, decorades amb motius terrassencs. La resta es coneixeran aquella mateixa amb tot aquest programa d'activitats que conformen aquesta arribada de, del Page xiu, xiu de la festa de vingut dels Reis, la cavalcada, estem convençuts que els infants, i si no tan infants de Terrassa tornaran a gaudir d'unes festes plenes de de grans eh, emocions. Per cert que el veredicte del concurs de contes del Xiu-Xiu aquest any se sabrà el dia 26 en un acte al de l'Ajuntament, en el que també s'atorgaran els premis, entre ells participar a la cavalcada i a la recepció del Reis. El Misteri de Nadal consolida la seu de Garà com a racó cultural de la ciutat. Entre les activitats programades relacionades amb aquestes festes figuren concerts, poemes i una festa de cap d'any infantil al migdia. La seu d'Egara torna a acollir per quart any i de la mà de l'associació en foc musical Terrassa el Misteri de Nadal, un seguit d'actes culturals relacionats amb aquestes festes entre ells un concert d'orga amb Jordi Figueres el dia de Sant Esteve, un concert de l'Escolania d'Ègara i la pregària per la pau el primer dia del 2017. La poesia serà la protagonista el dia 27 amb el poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra, dirigit per Joan Martínez Colas, i el 3 de gener amb una ballada poètica. A banda de la missa del Pollet, la vigília de Nadal, s'han programat un parell més d'activitats infantils. D'una banda, dissabte 31, una festa infantil de cap d'any al migdia, amb campanades a les 12 i un concert de rock en kids, de l'altra, una rebuda als Reis d'Orient just després de la cavalcada. El tret de sortida del Misteri de Nadal el donarà una xerrada del psicòleg Joan Carles Alba d'Alejo sobre l'origen de la tradició de fer cagar el tió. Que sempre la Seu de Gara sigui un lloc on la ciutadania pugui viure amb excel·lència aquelles festes més importants del calendari. Arriba Nadal i el que sempre he tingut en el cap és que aquesta casa tingui una espècie d'hostatgeria cultural. Llavors, aquesta hostatgeria cultural què fa? Dona pas a elements importants de la cultura. Com sempre busquem una mica la diversitat, perquè encara que això sigui una, un entorn en moltes esglésies, no volem que sigui només una cosa religiosa, ni molt menys, perquè al Nadal hi ha molta gent que la viu de moltes maneres diferents i, i per tant, incluïm activitats tant de caire religiós amb les pròpies misses que tenen lloc aquests dies, com també d'altres més eh, típiques musicals. Totes les activitats organitzades per Enfoc amb el suport del bisbe de Terrassa són gratuïtes. Aquest dijous, però, dins del cicle Sons de Nadal, la seu d'Ègara acollirà el cant de la Sibila a Mariana Savall. La representació organitzada per l'Ajuntament costa 10 euros. La fira tradicional d'hivern torna de nou amb les seves parades a la Rambla. Fins a 30 paradistes vendran bijuteria, tèxtil, decoració, joguines i tot tipus de complements durant les festes de Nadal. La Rambla d'Ègara torna a omplir-se de paradistes en una nova fira tradicional d'hivern. Durant totes les festes i fins al Dia de Reis, tothom que s'hi acosti podrà visitar les 30 parades de teixit, bijuteria o complements. Una desena d'elles formen part de l'Associació d'Artesans de Terrassa i la resta provenen d'arreu del territori. Cada any procurem que hi hagi una rotació de parades, llavors la gent que ve es troba amb articles i parades que no hi havien l'any passat. Som un petit nucli que som de Terrassa, que més o menys som els mateixos, però llavors hi ha tota una gran part de la fira que es va renovant cada any i que venen artesans d'arreu. Bueno, doncs el Rinconcito de les Pedres és una parada, de, com ve dir, no, com ve el nom, eh, de pedres naturals, tot fet a mà. La majoria és macramé, que és una tècnica de fer nusos, ¿vale? Nosaltres estem especialitzats en fer motxilles i llavors tenim una motxilla més grandeta, com de piscina, motxilles una miqueta més eh, petitona, com motxilla bosu, que és una combinació. Tenemos pulseras, collares, riñoneras, carteras, cinturones... Tal, y también tenemos los cuernos para tocar, que voy a intentar a ver si me sale. <laughs> Els paradistes destaquen que la Rambla és un molt bon lloc perquè permet el moviment continu de gent. També posen de relleu la gran varietat de productes que s'hi poden trobar. Hi ha productes que sí, que són ben bé artesans que els fa la gent, i hi ha d'altres productes de gent que, per exemple, viatja i els aporta d'arreu. No? Gent que fa un viatge a Àfrica o que fa un viatge a Índia, llavors porten coses i també les venen per Nadal. Cada tarda els paradistes preparen diverses activitats de dinamització, des de xocolates calentes, passant per espectacles itinerants, i fins i tot el sorteig d'una bicicleta que s'adjudicarà al guanyador l'últim dia, el Dia de Reis. El ple de desembre votarà l'elecció de la nova síndica, tot i les queixes de l'oposició. Terrassa en Comú, Esquerra, CUP i PP han demanat que retiri aquesta proposta perquè no té prou suports per prosperar. L'alcalde no retirarà del ple d'aquest mes de desembre la proposta de l'acció de Maria Isabel Cazorla com a nova síndica municipal de Greuges. Tots els grups de l'oposició, excepte Ciutadans, han demanat que no vagi a pla una proposta que no comptarà amb el nombre de vots suficients per prosperar. L'últim grup a pronunciar-se ha estat el Partit Popular, que considera un nyap al procés participatiu i demana la seva anul·lació. A la roda de premsa prèvia al ple municipal, el tinent d'alcalde Alfredo Vega ha argumentat que la votació és només un element més de la valoració per escollir el nou síndic i ha admès que el procés és millorable però que en cap cas hi ha hagut mala fe. L'equip de govern ben decidir doncs recolzar a la persona que pel seu perfil, pel seu projecte i també pel recolzament ciutadà que havia tingut, doncs eh, eh, quedava en primer lloc coincidint, hi ha coses que evidentment són millorables, però també és ben cert que no hem tingut ni, ni cap denúncia formal de que no ha hagut cap element de distorsió de la, de la identitat de cap persona. Demà a la nit no tindrem síndica, no tindrà els recolzaments suficients però també és bo que cada grup polític clarifiqui quin és el seu posicionament. En altres qüestions, PSC i Convergència i Unió presentaran una proposta de resolució per demanar una flexibilització de les limitacions normatives que afecten el pressupost municipal. Els superàbits dels ajuntaments actualment no es poden reinvertir en polítiques ciutadanes. El del Consistori Terrassenc s'espera que sigui d'uns 5 milions aquest 2016. L'oposició vol més control dels representants de l'Ajuntament al Consorci Sanitari de Terrassa. A Terrassa en Comú Esquerra Ciutadans i la CUP presentaran al ple una proposta per establir un protocol de coordinació. El ple municipal d'aquest mes de desembre proposarà un protocol de coordinació i de rendició de comptes dels representants de l'Ajuntament al Consell de Govern del Consorci Sanitari de Terrassa. Ho farà a instàncies d'una moció presentada per Terrassa en Comú, Esquerra Més, Ciutadans i CUP. L'Ajuntament té quatre representants en aquest òrgan de govern, l'alcalde Jordi Ballar, que també és vicepresident, Xavi Lleonard, escollit pel consistori, i les regidores Rosa Maria Rivera i Maruja Rambla. Aquests quatre grups municipals exposen que en els Consells de Govern del mes de juliol, quan es va aprovar el pla de viabilitat del Consorci, l'alcalde no hi va assistir i que les dues regidores hi van votar a favor. La proposta de resolució diu que aquest pla de viabilitat contempla unes retallades en les condicions laborals per una quantia de 700.000 euros. L'aprovació del pla, doncs, s'argumenta des de l'oposició, contravindria els acords aprovats en el ple municipal del mes d'abril que es comprometien a no retallar més drets als treballadors del Consorci creiem que aquesta situació no pot continuar així, aquest és un fet que compartim amb la, amb la resta de grups de, de l'oposició a l'Ajuntament i per tant demanem dues coses molt senzilles. La primera és que l'alcalde hi vagi als Consell de Govern i en segona instància i li demanem amb ell perquè entenem que és el, el, el màxim representant de l'Ajuntament al Consorci que en un termini de 15 dies ens proposi un protocol de coordinació i funcionament dels representants de l'Ajuntament al Consorci Sanitari i, en última instància, un protocol que els hi permeti rendir comptes. Eh? I, per tant, que després de cada Consell de Govern puguin compareixer i puguin, ens puguin explicar què ha succeït. Aquesta proposta de resolució l'ha explicat en roda de premsa Terrassa en Comú, que també en presentarà una altra per promocionar l'ús de certificats digitals a Terrassa. Els comuns presentaran dos acords a Junta de Portaveus, un per demanar que les pensions del 2017 se pugin amb consonància amb l'augment de l'IPC i l'altre per demanar de cara al Nadal del 2017 una campanya per l'ús no sexista de les joguines. L'Ajuntament de Terrassa ha convocat un minut de silenci aquest migdia al Raval de Montserrat per mostrar el condol amb les víctimes dels atemptats d'aquest dilluns a Alemanya i Turquia. L'alcalde Jordi Ballar, acompanyat de portaveus dels grups municipals i d'altres membres de la corporació local, han participat en la concentració que ha servit com a repulsa per aquests fets que ataquen la llibertat d'expressió i pensament i van en contra de la convivència i de la cohesió social. La Generalitat aixecarà les barreres del PH de la C-16 quan a l'autopista C-58 hi hagi un accident greu. La mesura forma part d'un projecte d'agilització de la gestió d'incidències dels departaments d'interior i territori i sostenibilitat. El Servei Català de Trànsit aixecarà puntualment les barreres del peatge de la C-16 en cas d'incidència greu o talls de trànsit a la C-58. Aquesta mesura forma part d'un projecte d'agilització de la gestió d'incidències que han presentat els Departaments d'Interior i Territori i Sostenibilitat. Durant el 2016, el procediment d'actuació de desviament de trànsit de la C-58 a la C-16 s'ha activat quatre vegades. La mesura forma part d'un paquet de millores en el procediment d'actuació d'incidències que aquest dilluns s'ha presentat al Consell Comarcal i al Consell d'Alcaldes del Bages i al Consorci Viari de la Catalunya Central. Les millores que ja s'apliquen a partir d'avui també preveuen l'ampliació de l'àrea d'actuació en incidències viàries greus entre els punts quilomètrics 23 al 39 des de Terrassa fins a Castellbell i el Vilar. D'altra banda, també s'amplia la informació per millorar la gestió de les incidències i afectacions viàries a través de les policies locals dels municipis afectats, el sistema d'emergències mèdiques i els Mossos d'Esquadra per poder actuar amb la màxima celeritat. A més, quan es prevegui una mobilitat elevada, s'establirà un dispositiu específic amb l'activació d'equips mòbils de senyalització i senyals per donar suport a l'actuació policial. L'agrupament Escolta Torrent de les Bruixes continua reivindicant un espai per desenvolupar les seves activitats. Han hagut de marxar temporalment del seu local per unes obres. L'entitat reclama una alternativa diferent a l'escola La Roda. Segon dissabte que l'agrupament Escolta Torrent de les Bruixes protesta davant l'Ajuntament de Terrassa. A principis de novembre, el consistori els va comunicar que havien de marxar per dur a terme unes obres al local amb l'objectiu que l'espai pugui acollir un alberg juvenil. Reclamen una alternativa per fer les seves activitats diferent a la que els va proposar l'Ajuntament d'anar a l'escola a la roda. L'alternativa principal era anar a l'escola a la roda, que en teníem nosaltres i la roda de fet també, que no era un espai òptim perquè una escola es desenvolupa un seguit d'activitat diferent, a més a més tenim molts infants que van a la roda i entenem que Separar els espais també és sí. positiu per nosaltres i per ells. Si volem fer una activitat de manualitats o alguna cosa i anem allà, el dilluns no estarà en condicions perquè l'escola pugui realitzar la seva tasca i creiem que no era l'espai que ens portaria més problemes que res. Ara per ara, l'agrupament està realitzant les seves activitats en diversos espais, com l'Associació de Veïns del Barri, la Casa Bauman, el Casal Popular L'Azur o el local dels Millons de Terrassa. Ens sap greu perquè Perdem com l'equació d'agrupament no? i de d'entitat, perquè estarem tot el curs, que no ens veurem, que les unitats amb les altres no s'estan veient, nosaltres creiem que això és una pèrdua, perquè ens agrada que els ens relacionin tots entre tots, els més grans amb els més petits, i és una llàstima. Els monitors expliquen que estan en contacte permanent amb l'Ajuntament i esperen trobar una solució pels seus 150 infants, abans que acabin les obres del seu local, que no serà fins al mes de juny. La prestigiosa revista científica Nature ha seleccionat el científic d'ull Guillem Anglada com un dels 10 personatges de l'any 2016 que ha destacat per les seves investigacions. L'astrofísic Vallèsà ha liderat el descobriment de l'exoplaneta Pròxima B, és a dir, un planeta situat fora del sistema solar i on podria haver-hi vida. Està a 4,2 milions d'anys llum de la Terra, una distància relativament propera en termes còsmics. Segons les investigacions d'Anglada, Pròxima B és un planeta rocós amb una massa una mica superior a la de la Terra. orbita cada 11 dies al voltant de l'estrella pròxima a Centaura, que és la més propera al Sol. La revista científica presenta Anglada com un caçador de planetes, té 37 anys i és professor a la Universitat Queen Mary de Londres. Com, com... l'hemisferi sud, a la constel·lació del Centaure?

El Comitè d'Ètica Assistencial de Mutua Terrassa ha debatut els canvis de les tècniques de reproducció assistida, els canvis que aquestes tècniques han suposat a nivell mèdic i també en termes socials i familiars. La jornada s'ha titulat Les tècniques de reproducció assistida, una revolució bioètica en tota regla. El doctor Josep Santaló, catedràtic de Biologia Cel·lular de la Universitat Autònoma de Barcelona, i membre del grup de treball per l'estudi i la reflexió ètica sobre la recerca biomètica del Comitè Consultiu de Bioètica de Catalunya, entre altres coses, ha impartit la conferència central de la jornada. La sessió s'ha celebrat a dos quarts de dues a l'edifici docent de Mútua. Prodis i l'Associació Esportiva per la Justícia Social, vinculada a Comissions Obreres, participaran aquest any en la mitja marató de Terrassa. La segunda i el José Julio, tots dos amb paràlisi cerebral, han començat a entrenar amb atletes aquest dissabte per fer els 21 quilòmetres de la cursa. Per aconseguir aquest repte han començat a treballar la preparació física, mental i d'organització. El 22 de gener, una quinzena de participants a la cursa lluiran una samarreta confeccionada especialment per a l'ocasió feta per membres del Centre de Paràlisi Cerebral de Prodis. Mm. Èxit de participació i de resultats de la setena edició del Duatló i la cursa de muntanya a Ciutat de Terrassa. 655 atletes hi han participat. Just Sociats i Gemma Cadafal, que han guanyat la cursa de 10 quilòmetres. El Duatló se l'han adjudicat Mario Sinoés i Noemi Moreno. La setena edició del Duatló i Cursa de Muntanya Ciutat de Terrassa ha estat novament un èxit tant a nivell de participació com de resultats. La bona acollida de la cita esportiva que organitza la secció de triatló del Club Natació Terrassa ja es preveia notòria, i és que dies abans de la prova s'havia exhaurit el nombre màxim d'inscripcions, aplegant al final un total de 655 participants, 280 en la cursa i 375 en la Duatló, la xifra suposa un increment substancial respecte als 530 del 2015. Tot i alguns canvis pel que fa a la ubicació del punt de sortida i els primers metres del recorregut, en zona d'asfalt perquè el públic pogués gaudir dels corredors més estona, Just Sociats no va tenir cap problema a l'hora de reeditar la victòria de l'any passat en la cursa dels 10 quilòmetres. La Garenc, amb un temps de 40 minuts i 8 segons, va avantatjar en 47 segons el segon classificat, Arnau López. David Garcia va ser tercer. Home, fas passar la il·lusió guanyar a casa, perquè al final és el circuit on entreno gairebé cada dia, llavors córrer aquí entre amics, coneguts, familiars, és, és un luxe, fin... realment per això vinc a córrer aquí. La primera noia en a encreuar l'arribada va ser Gemma Cadafalc, amb un temps de 49 minuts i 36 segons. Rere seu van entrar Neus Vidal i Eva Guimarà. No m'ho creia, és una cursa molt... A veure, 10 quilòmetres és molt ràpida, molt ràpida. No és cursa per mi. No, no, però molt bé, molt bé. El plat fort del dia, el Dueldo, amb 6 km de cursa a peu, 20 km en bicicleta BTT i 3 km finals més a peu, se'l se va adjudicar amb Mario Sinoés, del T-Bikes Club Triatló, amb un temps d'una hora, 31 minuts i 44 segons, tan sols 11 segons per davant de Francesc Freixa. El tercer classificat va ser Aníbal Fidalgo, amb una hora, 33 minuts i 18 segons i he pogut aprofitar el tram de, de bici, que era dur exigent, però molt ràpid, per treure un, un marge al segon classificat i poder poder l'últim tros eh, guanyar. Quan a la categoria femenina, Noemi Moreno, de l'Igualada, va dominar la prova amb comoditat i es va imposar amb un temps d'una hora 54 minuts i 12 segons, 3 minuts més ràpida que Laura Gómez. Teresa Pons va completar el podi en dues hores i 26 segons. Bé, m'he sentit força bé, el córrer era molt duret, però ja m'agrada això, sobretot m'agrada que pugi bastant, la bici, la transició també, i el que he patit bastant és l'últim córrer. La prova, disputada diumenge a l'entorn del barri de Can Roca, emmarcada en el calendari de la Federació Catalana de Triatló, ha destinat novament 50 cèntims de l'import de la inscripció de cada participant a la Marató de TV3 d'enguany. L'edició número 22 dels Premis Butaca han reconegut la feina d'artistes vinculats a Terrassa. Xavier Bobés, Jordi Cornudella i la companyia Ferrest Brothers. Destacada presència terrassenca als Premis Butaca, la gala celebrada aquest dilluns al vespre al Teatre Polo de Barcelona. Els triomfadors de la nit han estat dansa de gos i molt soroll per no res, però en aquesta 22a edició dels reconeixements teatrals han aconseguit guardó tres artistes vinculats a Terrassa, Xavier Bobés, Jordi Cornudella i la companyia Farrés Brothers. En primer lloc destaca la distinció a Xavier Bovés en l'apartat Altres Disciplines, per coses que s'hi olviden fàcilment, una coproducció del festival Terrassa Noves Tendències, un espectacle de petit format pensat per a només cinc espectadors. Un altre guardó amb ressò local ha estat el que s'ha endut Tripula, millor espectacle per a públic familiar de la companyia Ferrer's Brothers, com ells mateixos defineixen un viatge estàtic dins d'un globus aerostàtic. Suposo que és perquè la gent que ve a l'espectacle i que en gaudeix doncs, ho troba original, li transporta unes emocions i surt millor de com ha entrat i, per tant, creiem que, que tothom qui ens ha votat és per això, no? I el votar que la millor composició musical ha anat a parar a Jordi Cornudella per 73 raons per deixar-te, el tercer espectacle més guardonat de la nit. Bueno, eufòric una mica. No, no, que va, no m'ho esperava. De fet, ja va ser una sorpresa la nominació en si, que quan em va, em es, van, es van posar en contacte amb mi per dir-me «Ostres, t'hem escollit», va ser, va ser un, un moment d'eufòria d'aquests molt macos. I estava histèric i quan m'han donat he tingut un, No recordo res de l'escenari, pràcticament, però ha estat una experiència molt xula i, i res, encantat, encantadíssim. Els intèrprets premiats han estat Pol López, Clara Segura, Mònica López i Lluís Villanueva en la categoria teatral i David Verdaguer i Mercè Martínez en la de musical. La banda de Terrassa ha ofert un concert basat en les músiques dels videojocs, una original proposta que ha tingut una bona acollida per part del públic. Es tracta d'un repàs per la història recent d'aquests entreteniments a través de les seves bandes sonores. Sota la direcció de Pol Pastor, la formació s'ha acompanyat també d'algunes projeccions dels videojocs més coneguts. Un concorregut auditori ha valorat un concert diferent, pedagògic, audiovisual, amb cors, cantant solista i presentadora. Ferrocarrils i Minyons s'han unit per potenciar el coneixement de la cultura catalana i la tradició castellera. El president dels Trens de la Generalitat, Enric Ticó, i el president de la Colla, Cés Poc, han signat un conveni de col·laboració per impulsar els nous bitllets combinats de turistren. La signatura ha estat presidida pel conseller de Territori i Sostenibilitat, el terrasenc Josep Rull, a la seu de la Colla. Allà mateix també s'ha presentat el nou bitllet Minyons de Terrassa Experience, que permet gaudir d'un viatge d'anada i tornada en ferrocarrils de Barcelona fins a l'estació del nord, una demostració castellera, una visita guiada a la seu de Minyons i un tas gastronòmic. Aquests bitllets es venen només a través del web Turistren o al centre d'atenció al client dels ferrocarrils. Oh. Escolta, minyons. El social ha començat les activitats nadalenques amb la inauguració del Passebre a la seva seu del carrer Fontvella. La coral La Mar de Bé ha ofert aquest dissabte una cantada de Nadales per a l'ocasió i el tinent d'alcalde de Cultura i Innovació, Amadeu Aguado, hi ha assistit. El pròxim dilluns, dia de Sant Esteve, tindrà lloc la primera de les representacions dels pastorets. Per divendres, dia 30, es prepara una festa infantil per donar la benvinguda al Patxa Xiu-Xiu, que recollirà les cartes dels nens i nenes eh, i també visitarà l'entitat o el quinto, que ja està en marxa des del passat diumenge i continuarà fins al 14 de gener. A més, el social és l'entitat organitzadora de la cavalcada de Reis que arriba a l'edició número 100 i coordina les activitats del patxa Xiu-Xiu, entre altres coses. Aquest dilluns, l'atri de l'Ajuntament ha acollit una cantada conjunta de Nadales amb motiu de la 14a trobada de corals de secundària de Terrassa, una activitat emmarcada dins del cicle Sons del Nadal. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, ha assistit a aquest concert. Amb aquestes imatges els deixem. Poden seguir l'actualitat de la ciutat en properes edicions d'aquest informatiu, els butlletins horaris de la Ràdio Municipal, al web terrassadigital.cat o a les xarxes socials de Canal Terrassa. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà. <fixen>